Fill de l'últim senyoret de la burgesia agrícola de Benidorm, Pere Maria Ors i Boig va néixer a València el 5 de juliol de 1921. Té ara, per tant, 93 anys. Historiador, bibliòfil, col·leccionista d'art, membre de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, descobridor de la documentació de l'arribada de la imatge de la Mare de Déu del Sofrage i benefactor de tres grans institucions culturals valencianes, l'Arxiu del Regne de València, la Biblioteca Valenciana i el Museu de Belles Arts Sant Pius V de València, a les quals ha fet importantíssimes donacions. Home savi, generós i pròxim en el tracte, mai no ha perdut els lligams amb la nostra ciutat i sempre ha fet costat a qualsevol petició que se li ha demanat des de Benidorm. La ciutat el va nomenar fill adoptiu l'any 1985. Això és degut a que jo quan tenia un mes em vaig endur a Benidorm. És a dir, jo vaig néixer el 5 de juliol. No, no em plegava tindre un mes, perquè Sant Ignasi és el 31 i el vam celebrar ja en Benidorm. És a dir, jo vaig néixer el 5 de juliol i el 31 de juliol ja estava en Benidorm. I després, com han estat moltes vegades seguit en Benidorm, tots els estius, per Setmana Santa, per Nadal, moltes temporades llarguíssimes, perquè quan els meus pares anaven a Sueca, per a les veremes de l'arròs, nosaltres ens quedaven allí la mitja lleua, bueno, al Montferrat, amb la meva àvia, Josepa Salvà i Ors. I d'això que ens veiem, la meva àvia ens duia a Benidorm per a les festes de Setmana Santa, per a les festes de la Mare de Déu, ens veiem de menut i creien que jo havia nascut a Benidorm. La família paterna meva descendien dels primers gent que van anar a poblar Benidorm, des de la vila. La família estava vinclada a la vila des dels temps de Bernard de Sarrià, que en el segle XV va ser baile de la vila un notari que va passar meu, que li diuen Jaume dels Horts. Pere Maria era una persona, era el major dels tres, mos duem any i mig. Jo vaig comulgar en ell, ha viscut sempre en ell, perquè els meus pares a voltes se n'anaven a treballar terres que tenien en Sueca. I Pere Maria i jo ens quedàvem així, en l'abuela. I jo sempre he viscut molts anys en ell i ens ha volgut molt, sempre. Pere Maria ha sigut una persona molt afectiva. I quan es va morir els meus pares i quan es va morir el meu germà Ignacio, ho van sentir moltíssim. Pues li ha agradat sempre estudiar i me'n vam anar a València els dos, en una sirvienta que teníem antigua. I ell va estudiar en el col·legi que es diuen Escolapios, que estava en València en un carrer que es deia Carrer de Carnissers. Sempre va destacar per un bon estudiant. Va traure molt bones notes, sempre. I després va estudiar lleis, que en els companys que ha estudiat en València ha tingut sempre molt bona relació. Sí, ell tenia un interès grandíssim en averiguar la Mare de Déu del Sofrage, la nostra patrona, que tots hi tenim una gran devoció, jo també. Ell volia saber l'origen, perquè pareixia com una fàbula, tot el que diuen. No havia res escrit. I ell va anar per tots els arxius buscant a veure si trobava algo escrit, perquè és el de sempre. L'escrit, escrit està. I per així no trobava res, ni en Alcoi ni en ningun puesto. I per fi se'n va anar a un arxiu en el que va trobar escrit per un notari l'arribada de la nostra imatge a les nostres costes. Va dir que quan va treure el pergamino, que estava escrit tot el que havia ocorrit, pues, entonces, quan s'escrivia, perquè les quartilles no es pegaren, es posava arena entremig de les quartilles, que en tots els despatxos havia com si fos un cenicero, així de gran, que es deia un arenero, que ara això ja no es porta, clar. I es coneix que quan ho van escriure van posar arena entre les quartilles perquè no es pegaren les quartilles, perquè estava escrit en tinta. I quan ell va obrir les quartilles va caure arena que era de les platges de Benidorm. I li va omplir les voltes del pantaló de l'arena de les platges d'ací de Benidorm. I ell el que es fa emocionar de veure pues, que el que havia el que tenia en la mà, pues, si no havia anat ell, fins que no va anar ell, no ho va veure ningú. El que més recordo de Benidorm és que jo tinc records des de l'any 25-26
recorde, eren els de la dictadura de Primo de Rivera, i recorde les coses que es van fer a Benidorm llavors, de que es va posar la barana del castell en unes perilles de llum damunt, es va fer la barana del Torrejó, que també tenia unes perilles de llum que estaven pintades de colors i feien unes llums roges i verdes, i quan es preparaven les festes de Benidorm, vam fer unes festes especials d'una coronació de la Mare Déu del Sofrage, i recordo molt d'una bendició d'una bandera que vam fer en l'Albereda, i hi havia allí moltíssima gent, i estaven la Guàrdia Civil, que va vindre de la vila, i els carrabiners, i l'alcalde era un senyor que li diuen Vicent Garulo, i totes aquestes coses les recordo claríssimament. I recordo també les processons tant de la Mare del Sofrage com les de Setmana Santa. I de les persones d'aquella època, una de les persones que recordo ser molt era Jaume, el de la farmàcia, que estava, el Jaume Lloret, que estava, que és que el pare d'ell li havia fet una barca, un barco a mon pare. I no diguen res, Simeón, en els seus fills, Simeón, Jaume, Pepe i les filles. Quan estàvem més era del 15 de juliol al 15 d'agost per al bany, que estaven un mes sencer a Benidorm, del 15 d'agost al 15 de... del 15 de juliol al 15 d'agost. El que vaig a dir va parecer una ximpleria, però una de les coses que més tirava en falta quan venien així és que no podien menjar guisado de canyell. Molestava sempre molt es canviar de lloc, però trobava bé, trobava bé, allí em trobava més ampli i més a gust, però així també em trobava bé, és dir, que no feia ninguna preferència d'estar així o estar allà. No, això no s'ho imaginava ningú, ni llavors ni prou després, tampoc. És dir, que ni en els anys 40 això es suposava. El canvi de la societat ha sigut tan enorme, en tots els sentits, que això no s'ho sospitava ningú, en absolut. Aquestes coses normalment sempre són ràpides. Ara, ha creat un benestar en el sentit del mode de viure, no és ja sol és el cas de Benidorm, és que qualsevol persona avui, en una ciutat de Benidorm o altre lloc, viu millor que Felip II vivia en l'Escorial. Això no es pot dubtar ningú, perquè molta gent diu, és que vivien en un palau dels antics, en un palau era morir-se de fred i no tindre ninguna comoditat. Avui tot el món té comoditats i tot el món viu bé i menja bé. El perill que ha tingut, o que per lo menos veig jo, és que Benidorm, en el canvi tan ràpid, poguera perdre les essències i el mode de saber i d'estar de Benidorm al ser absorbit per una nova societat. Sí, el recorde a un senyor que li diu Don Joaquín, que estava al front, estava al telègraf, estava en la carretera, en la cara que era de Lluís de Carlos, i quasi en front de l'Ajuntament, i empleat de telègrafos estava el pare de Pepe Banyuls, que em va donar classe a mi una temporada, que era el pare del xic este que ara està en política, que l'han nomenat molt. No, això, el creixement tan ràpid és que resulta que pràcticament és com si haguera canviat un cicle de cultura i de mode de viure i de mode de comportar-se i d'ideària i de tot. És que hi ha ara una sèrie de coses, però ja dic que això no sols es dona a Benidorm, es tornen les ciutats grans també. Les ciutats que ja eren grans també estan patint el mateix canvi. És a dir, la València que jo he conegut a la València d'ara hi ha una distància enorme. En les declaracions que vaig fer per al Temps vaig dir que jo de menut havia vist cabres pasturant en el riu i que les duien a un corral que havia en el carrer de l'Almirall. Avui això ho ven a la droga pel carrer, i avui ni es ven a la droga pel carrer, ni es veu un cabre, ni ninguna cosa d'aixes. És una cosa totalment distinta. No ha sigut un senyor, d'això que s'ha fet molt. Però la germana, sí, va qualsevol a València, i parles en València, i te recibis en casa, i recibis que és un gran senyor. És un gran senyor, i es recibis molt ben recibit. De son pare, moltíssim, perquè son pare eixia de casa, i visitava tots els veïns, i estava tot el món, i s'anava al casinet, i anava a l'anciana, i parlava amb tot el món. I la seva germà també, però ell ha sigut un senyor molt més de dins de casa. I després ja se va anar a València i a València. València ha fet molt per València i ha fet molt per Benidorm.
Mon pare sí, mon pare va estar molts anys al càrrec dels treballadors, treballant ell, que estava passejant, estava treballant, però al càrrec dels treballadors. I al càrrec dels treballadors de, del Beric. El Beric, bueno, ells tenien molt, molt terreno, molt arròs i tal. Història de Xagarra, pues, també sé de que se preparaven, passaven l'hivern de tot el que tenien a la casa. Perquè tenien pansa, fent de la taronja fent confitura, del nyerpro fent confitura, i se preparaven per tot l'any. La mare d'ells, la mare de una terra. No puc explicar més. Jo, molt agraït a ell, perquè jo mateixa, ara fa 25 anys que vaig ser president de Sant Antoni, doncs tinc una carta que ja no es pot llegir. Han passat 25 anys, tot el carinyo del món, un gran senyor. A més, el senyor va tenir una temporada que tenia vaques, criava vaques, que es dedicava a comprar cavalls, a vendre cavalls, i ha tingut molta gent treballant. Va tindre un matrimoni d'ací de Benidorm, que van entrar jovenets així casats, i quan els vam fer vells, ells van fer una casa a part i han mort allí en la finca. Són coses molt bones, que tots ho fan. La casa vam passar molt mal perquè una paleta de ratllo que tenien, que entonces tenia ratllo, que tenia ratllo, a la seva paleta de ratllo la van emportar. No podien ni siquiera portar el carrer. Si duien una carta, fos aquí, fos d'un familiar, per agarrar aquesta carta, havien de donar els diners, si no els donaven la carta, ho passaven molt mal. És que terra en tenien molta. És que terra i ells ja tenien... Ells ja tenien... Pues ja podria ser que tinguin en els seus 30 anys i encara no conegueren totes les finques que tenien. Perquè van heretar una quantitat de finques per una part enorme. I l'Albir, Michel Bir, era d'ells. La Ribera, Sueca, Alberic, moltíssim. I així, deixint d'ací, des del poble, des del pont, per abans, tot era d'ells. Molt. El Pataco, el Mortal, en Coloma, diverses finques. La de Ronda, la de Ronda que només n'havia de nit, de llum, i la van instal·lar allà a casa, la llum, i me'n recorde que en el carrer de Forn, el que havia, perquè l'Albereda, sí que havia una espècie de plats que havia, llavors havia, que eren blaus per damunt i blancs per baix, i tenien la perilla baix per tirar la llum per avall. Però en els carrers no, en el carrer de Forn era un pal de fusta que eixia del mur de la paret i una perilla en la punta i una clau per donar la llum. I quan es feia de nit venia l'aguasil, com si estigués de veure-lo ara, pujava per munt una canya que tenia un clauet i pum, li pegava al volt i se'n tenia la llum. No, jo recordo, les carreteres eren totalment igual, totalment distint, però home, això ja es va arreglar molt quant a la dictadura de Primo de Rivera. Jo recordo la carretera d'antes de Primo de Rivera, antes de asfaltar-ho, era de pedra i de terra, apretar, hi havia uns massacadores que per als xiquets es feia una festa, veure passar la matxacadora per la carretera, el cilindre que per apretar-ho, als costats hi havia muntons de pedralla, als muntants de les voreres, a la vora de les cunetes hi havia uns muntons de pedralla que quan es feia un clot el tapaven i feien. Inclús jo encara he vist que com hi havia entonces molt més animals que hi ha ara per al treball de la terra, hi havia persones que es guanyaven alguna peseta anant en un cabal arreplegant els bonyius que hi havia per les carreteres. Parlant de don Ignacio, pues don Ignacio era un home molt de la terra, molt conegut dels animals. Ell era tratant, quan jo vaig començar, jo tenia uns 13-14 anys quan vaig entrar a treballar ahir. I entonces, pues, ell era tratant, duia animals de fora, anava, i es venia per ahir. Era un home de la terra, i sabia el que era un animal. Jo anava amb ells a les fires, anava amb ell també. En fi, va estar una temporada a Xina, perquè a ell li agradava
Ella no estava en casa. Ella igual l'enganxava en un carro, que un home que li pegava tot. I jo vaig vindre així pues, quan es va acabar la guerra. I des d'entonces, pues, que l'ha conegut, en la primera setmana que vaig anar, que vaig treballar, pues, quan va, el dissabte, pues, estava tot el món, anava a la casa, ell treia les copetes, la botella de conyac, per a totes les persones que anaven a cobrar. I eren 7, 8, 10, 12, 15, però a voltes de 20 persones que treballàvem allí. Pues, i entonces, quan va plegar a mi, anava pagant a tots, quan va plegar a mi, diu, xiquet, quin jornal té on anar? I dic, ah, això ja és qüestió de vostè. Diu, no, no, tu digues el jornal que té on anar. I no, el no d'això, pues, i dic, mire, vostè em paga. Si estic conforme, el dilluns tornes, i si no estic conforme, pues, me'n buscaré un altre puesto. I em va pegar una mirada dalt a baix. Diu, a mi m'agraden els homes que siguen valents. Aixina és que va tirar mà i em va pagar. Com a, i el, diu, conta tot, i em vaig contar a 12 pessetes que cobraven els homes, jo sabia que cobraven els homes i davant de mi cobrava 12 pessetes al dia. I pues, diu, vens el dilluns? I sí senyor, sí que vinc el dilluns. Em va pagar com els homes. Jo tenia uns 14 anys i encara no els tenia. Vaig a dir del casament d'ell, no és que l'ha vist jo, perquè això, jo no hi havia nascut encara, però ho ha sentit dir, ell era d'ací. I la dona, la senyora... La senyora Amàlia. Amàlia. La senyora Amàlia era de... Benicarló. Benicarló. I entonces, el pare o la mare de la senyora Amàlia deia, vas a casar-te en un llaurador de secà. Ella tenia molt de terreno, tot el terreno de Sueca era d'ella. I entonces, l'abuela d'ells, això ho va sentir dir jo, l'abuela d'ell, ho va sentir... La senyora Pepa, la mare d'ell. Ho va sentir, ho van dir, i va dir, diu, pues ara, a veure ara què passa. I se'n va anar a Alberic i va comprar una finca en Alberic. Finques d'Alberic. La finca d'Alberic, que avui, crec que li ha tocat a la senyora... Això Josefina? Això Josefina. Això finca era jo a tocar a això Josefina. I claro, entonces ja no era SK, i es van casar. Ara, pues, si es van enamorar, es van casar. Quan tenia 15 anys, ma mare diu, mira, podries anar a Benidorm a ensenyar-te a cosir. Anava a peu, el de la típica barrina, a Ana Balaguer, totes elles. I als 15 anys mon pare va caure molt malalt. I el meu germà treballava en el canal, el meu germà major. Estàvem fent el canal, entonces. I l'altre se'n va anar a França. I jo, l'altra casa, quedava jo. Diu, i una nit a plegar a casa, els 15 dies de cosir, diu, Carmen, t'han buscat a casa el senyoret. Diu, sí, perquè ha posat el senyoret una granja, que la granja ell, dona, el que diu ell, donava, és que don Ignacio era un home que donava feina a tots, hi havia feina entonces. Diu, és perquè ha posat una granja de vaques i cerdos i gallines i tot això. Bueno, i me'n vaig anar. Diu, mira, tu demà amanyis les vaques. Dic, ui, jo amanyis vaques, jo tenia 15 anys, he fet un poc. Diu, sí, t'han comprat una bicicleta, una BH en redecilletes i tot darrere, molt bonica. La bicicleta era... Diu, ara, demà m'ho anirem, on anem, i ell estava dret mirant. Era un home que d'aquests graciosos que havien. I la vaca en tomba, i en tira a mi el puà. I banquet i tot en terra. I ai, senyor, ja m'ha caigut tot. I ell rient-se,
Això no era Rogeta, senta't a travolta. Però un dia, Carmen, dia Rogeta, Rogeta, senta't a travolta, Monyir, ahí. Assente, Monyir, carreguem els dos els bidons al costat, un darrere, jo sento la bicicleta, diu, has d'anar a tal puesto, ja em va donar les cases pels xiquets que anava jo a dur la llet. I el senyor Pedrimer s'assava, bon dia a tots, i anava, agarrava la tasseta, es posava el cafè, se'l veia i se n'anava. No manava res a ningú. Era un senyor i no manava res de ningú. I l'altre li posaves el cafè igual. Ahir l'única que servia era la senyora, perquè era, estava delicada el cor. Una senyora que era major quan jo anat, pues ja tenia 18 anys, però, i era major. Pues, però de matí, ara en l'estiu, primer que tot li collíem mitja dotzena de figues. El cafè en llet, una bamba, el que havia, entonces, les madalenetes que feien, ell es menjava les figues, prenia el cafè i després passejaven els dos, la mare i el fill. Perquè don Pedro era per a ella, saps? Eren més senyorets els dos. I l'altre era més, doncs, els treballadors, la tartana, pujar i baixar. Ai, mira, jo de la Guerra Civil no tinc ganes de parlar. És de veritat que no tinc ganes de parlar mai. La Guerra Civil la vam passar el menys mal possible en Benidorm. Però la Guerra Civil per a nosaltres va ser una catàstrofe. Vam fer una catàstrofe a Sueques i a València i a Benidorm mateix també en part va ser una catàstrofe. La Guerra Civil és una d'aquestes coses que jo, que això somnis que tots tenim, i jo somnia que quan aplegui l'any 36 ningú se'n recorda de la Guerra Civil. Ningú se'n recorda que va existir la Guerra Civil i que mos passa com quan jo era menut, que quan mos parlaven de la Guerra de Cuba o de la Guerra de Filipines o de les Guerres Carlines, a mi em semblava que això era l'edat mitja, que no era prop, però les coses quan estan tan prop crec que s'ha comès un error, els errors per dos bandes. L'Església no devia haver beatificat ni canonitzat a ningú de la Guerra Civil. Això es tenia que haver esperat més temps. Però la idea de Rodríguez Zapatero, de la llei de la memòria històrica, va ser també un complet error. Perquè reviure de nou tots aquells fets que si jo vaig guanyar, que si tu has perdut... No, deixem-nos estar de tu has guanyat i has perdut i oblidem-nos del que va ocórrer. Durant la guerra no vaig estudiar. Bueno, vaig estudiar, sí, però no vaig examinar ni una cosa d'aixes. I quan es va acabar la guerra havia d'avançar, fer els cursos que no s'havien fet i anar a la universitat. Això ens instigava tant que les altres coses van anar esborrant-se. És a dir, que vam donar per bo, pues, si vivim pitjor, altres tenien dos autos, ja no tenien cap, pues tenia igual, anaven a la Unió, però anaven a la Unió. O jo he fet nit en Dènia per agarrar un tren per a vindre, sí, perquè no hi havia tren ni autobusos per a vindre, però les ganes de viure, el que fa la vida quan tu no té aquesta edat, ens va fer que ràpidament ens fèrem aquest altre mode de viure. El batxillerat el vaig fer en les Escorpies. Sempre he preferit la història, la història i la literatura. Ara, les matemàtiques, fins que van a plegar a integrals i diferencials, em contentava molt, en fet, m'anava molt bé, però quan vaig a plegar integral i diferencial jo no ho vaig entendre. No ho vaig haver d'ensenyar, després en l'examen d'estat no vaig eixir, però per si eixia ho vaig haver d'aprendre de memòria perquè jo no veia, tot l'altre que ho veia lògic, jo no ho veia lògic. Jo, del sistema educatiu, puc dir que el creia perfecte, és a dir, que nosaltres eixíem del batxiller en uns coneixements de cultura general que avui la gent no té, perquè a molta gent que està a la universitat, dins de la universitat, se'ls pregunten coses que nosaltres les sabien i que ells no ho saben, és a dir, sabien història natural, sabien de química, sabien de física, sabien llatí, sabien el francès, sabien d'història, sabien de matemàtiques, sabien un poc de filosofia, avui preguntes i no ho saben. No fa massa, a un senyor li vaig dir jo llavors ja sabia que el Curial havia existit. I a un professor d'institut li dic jo, és que estem interessats en el del Curial per veure si és autèntica l'obra del segle XV o no és. I ens va dir, i això què és? És a dir, que no sabia el Curial què era. Ran de la seua investigació en l'arxiu de Simancas,
que el va portar a descobrir els documents que acrediten la base històrica d'una part de la llegenda de l'arribada de la Mare de Déu del Sufragi a Benidorm, va suscitar un interès llibresc. Vaig conèixer el seu llibre, publicat en els anys 60, en el qual donava a conèixer tota aquesta documentació preciosa i precisa, i a partir d'ahir la imatge que jo vaig tindre de Pere Maria era la imatge de l'erudit, la imatge de l'historiador, que posteriorment es ratificaria quan va publicar en els anys 70 la Carta de Poblament de Benidorm a partir de la còpia conservada en l'Arxiu del Regne de València, una còpia del segle XVI. Per tant, és en eixa vessant ja erudita d'estudiós, quan al llarg dels anys últims 60 i 70 vaig perfilant més precisament la imatge d'aquell Pere Maria del qual havia tingut referència quan jo era un xicotet perquè sentia parlar en casa d'ell. Precisament en els anys 70 vaig tindre també oportunitat de conèixer-lo ja personalment, de conèixer-lo de manera directa. Eren els anys de la transició política, els anys de la transició a la democràcia, i Pere Maria tenia el bon criteri de fer algunes tertúlies en la seva casa de l'Almafrà, tertúlies nocturnes que arribaven fins a ben entrada la matinada. Vinc a dir que en aquestes tertúlies es parlava del diví i de l'humà, en un context de transició política i en un context en què hi havia una il·lusió per tota la recuperació dels elements identitaris valencians, doncs, no cal que diga que Pere Maria era tota una apoteosi en la seva grata i amena conversació, sempre adobada en algun vinet dolç o en alguna cosa que tenia bé traure-nos, sempre a l'exterior de la finca. I en els anys 70 vaig tindre també l'oportunitat d'assistir amb ell a la presentació de don Manuel Sánchez Guarner en un dels sopars de la taula del Bon Profit. Una sessió de la taula del Bon Profit que venia d'invitat aquest dia el professor don Manuel Sánchez Guarner i ens van encomanar els responsables de la taula, tant a Pere Maria com a mi, que fèrem la presentació del professor Sánchez. Vinc a dir que això és el segon moment històric, és anys 70. I ja posteriorment, en els 90, vaig tindre el privilegi i l'oportunitat de formar part del jurat que li va concedir el Premi d'Honor de les Lletres Valencianes. Recordo que estaven també Ricard Bellveser, Jaime Siles, era l'etapa que la consellera era Marcela Miró, que era la que presidia el jurat. Això crec que va ser l'any 96, si no recordo mal ara, el Premi d'Honor de les Lletres Valencianes. I ja quasi sense solució de continuïtat, hauré de dir que és en l'any 98 quan s'inicia l'etapa de relació més fecunda i més propera amb Pere Maria. És l'etapa en què comença a posar-se en marxa tot el procés que culminaria en la creació de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. No parla ja del Pere Maria company de l'acadèmia, que ho és actualment, parla de la preacadèmia, en el decurs de temps que va del 98 al 2001, la relació amb Pere Maria a l'hora de formar criteri sobre quina podia ser l'evolució dels esdeveniments fins a poder crear una institució amb voluntat de resoldre les polèmiques que sembla que no s'acaben mai al voltant de la llengua al País Valencià, dic que aquest moment va ser d'una gran relació. I no diguem ja a partir del 2001, que és quan es constitueix l'Acadèmia de Cultura Valenciana i som elegits per les Corts, tant ell com jo, juntament als altres 19 companys. Val a dir que la relació amb Pere Maria dins de l'acadèmia
no sols ha estat un plaer de retrobar-me aquella persona que, de la qual a mi ja em parlaven la meva família en els anys 50, no sols ha sigut un plaer i una satisfacció tremendíssima, sinó que el plaer ha estat major i la satisfacció major de veure que Pere Maria, ja en una edat avançada, té una brillantor intel·lectual extraordinària. Pere Maria no està en l'acadèmia ni de bon tros d'adorno, no està d'ornament. He pogut compartir en ell, a banda de les sessions plenàries, les reunions de la secció de lexicografia, on ha fet unes aportacions, crec que fonamentals e interessantíssimes, al Diccionari Normatiu Valencià recentment publicat online. No sols en els camps que ell domina, el camp de la història, el camp de la genealogia, el camp dels títols nobiliaris, el camp de l'heràldica, sinó en camps tan domèstics com puguen ser les receptes de cuina populars o tradicionals valencianes i particularment de la zona de la Marina Baixa. De vegades ha fet precisions sobre no, a l'hora de definir tal mot o tal pastís no és així. Cal tindre en compte que també té aquest ingredient o que porta més sucre o que porta el que sigui a l'hora de fer les definicions lexicogràfiques. I per suposat moltíssimes aportacions en el camp de l'agricultura. Com ell diu, ell pertany a una tradició familiar de la burgesia agrícola. I com a home de la burgesia agrícola, que no sols ha dirigit l'administració de l'empresa agrícola, sinó que ha estat al peu del canó, doncs coneix molt bé tot aquest univers. Per tant, les seues aportacions a l'àmbit lexicogràfic, en el treball lexicogràfic que ha culminat en el Diccionari Normatiu Valencià, han estat extraordinàries. Què més podria dir jo de Pere Maria? Com intente explicar, Pere Maria és una fita i un referent des que jo era xiquet en diferents moments i de diferents maneres. Ara és quan hem tingut un lligam més directe en les nostres reunions de tots els mesos. Podria dir que Pere és un erudit, que això ja se sap, però és sobretot un home de trellat, un home de sentit comú. Això que diuen que és el sentit menys comú de tots els sentits. En les reunions que he compartit amb ell, quan ha hagut moments difícils, situacions complicades de conduir, sempre ell ha donat una guia, una opinió lluminosa i encertada per a poder anar pel camí més recte possible. Finalment, jo voldria destacar també el seu mèrit com a mecenes. El mecenatge al nostre país no és una pràctica massa habitual i ahir tenim des de fa molts pocs anys la seva esplèndida i generosa donació d'obres plàstiques i d'obres bibliogràfiques que ha anat compilant al llarg de la seva existència. Ell sempre diu que ell tot això ho col·leccionava en funció d'algun dia reintegrar-ho al patrimoni dels valencians. I ho ha fet en vida, en el moment que té plena capacitat de decisió, i per tant això seria un mèrit més que podríem afegir a una personalitat tan singular de Pere Maria. No, el tracte va ser molt correcte. Jo no tinc queixa ninguna del professorat que vaig tindre en tots els llocs, en absolut. A més, crec que estaven ells molt interessats en que nosaltres sabíem que depreguérem i que tinguérem una formació intensa. Ara ja no, perquè no queda pràcticament només que un o dos quedem, però quan anaven a tots els anys al col·legi de les escoles pies, els pares es queixaven de la formació d'ara i de xiquets d'ara. I un dia vaig descarar i vaig dir, és que vostès també ens han canviat, perquè vostès han sigut els primers que no fan el que feien a nosaltres. Nosaltres venien així tota la setmana. El dissabte no hi havia ninguna festa. Per la nit, després d'acabar les classes a les 7, vostès ens tenien així fins a les 8 fent l'estudi i després anaven al rosari. I els diumenges de matí ens feien vindre. Ara vostès
El dissabte no ven a res, el diumenge no ven a res. I per la vesprà, a les 5, tiren la gent al carrer, compte que tenen la formació que tenien nosaltres, és impossible. Hi ha algú que dia, és que això era una formació pràcticament castrense, és que la formació o és com té que ser o no m'estem preocupant-se. Per tradició familiar. El meu avi era magistrat i el meu avi havia sigut advocat. En el segle XVIII hi ha el doctor Orsi García, que estava enterrat en la parròquia en l'església de Benidorm davant de l'altar de l'Assumpció, va ser doctor en dret i advocat de Reals Consells. El pare de ma mare era advocat, l'avi de ma mare era advocat. Tots els avis, els oncles de ma mare, per Lliberós, els dos eren advocats també, i per tradició familiar. Ara la carrera a mi no m'ha agradat. El problema de la història, jo que estudia en dret ja vaig començar a anar a l'arxiu. Quan tenia algun dia que vivia vacances, l'arxiu llavors estava en l'angosta de la companyia, allà on està l'església de la companyia de jesuïtes, perquè era el que quedava de l'antiga casa professa de jesuïtes. I quan tenia una vacança, dia lliure, anava a l'arxiu. Ja m'interessava més la història, i m'ha interessat molt, el professor era don Alfonso García Gallo, la història del dret. Es podien estudiar en filosofia i lletres, història es podia estudiar perfecte, tots els cursos, però literatura i filosofia i història del dret, els dos primers, els altres havia que estudiar-los a Madrid, i s'estudiava física, química i medicina. El Jacint no. He aconsellat algú i he dut algun informe, però privadament, un altre firmava. Estudiar dret era, és l'únic, el que estudiar dret era llavors igual abans que ara. Era dependre les lliçons que es tenia que tindre, anar a classe tots els dies, escoltar el professor i estar preparat per a quan es preguntara contestar. Si estaves així, a tres bona nota i tres el curs. Jo no vaig perdre ningú curs. Ara, el que no es pot és voler estudiar dret en unes universitats massificades en què, bueno, nosaltres érem 30, 31 o 32 persones, que tampoc estaven tots, érem 28 o 29 en la classe. I ara és una classe que hi ha més de 100 persones, diuen que textos no, i prenen apunts, i després el que ocorre és que la formació que nosaltres teníem no la tenen. Vaig anar a Madrid un any per perfeccionar el curs d'història, que em va donar classe don Juan Benito Pérez, que era de la Vila i del TEA, que era catedràtic d'història del dret, i és el que va indicar la manera de que poguera investigar de la millor, més ràpidament possible i menys dificultats. I em va dir, no comences a voler transcriure documents del segle XIII o XIV, o del XV, comença per documents del segle XVIII i ves caminant cap arrere i veuràs com és relativament molt més fàcil, perquè es faràs més a la lletra. I així va ser i em va donar un gran resultat. Sí, en part va influir en mi, que l'avi havia escrit diverses coses, unes històries de la Marina i uns apunts històrics de Benidorm, i que jo creia que allò es podia perfeccionar i ampliar, perquè hi havia ara més facilitats per a investigar que des del meu avi. A més, el sistema era diferent. Llavors era la literatura històrica eixa del segle XIX que era distinta de la moderna. Allà era més literatura que història. I això va fer que jo em dedicara més a la investigació. Bueno, allò es va convertir en una passió. Es va convertir en una passió perquè jo no vivia només que per a la investigació i per a posar els nets els documents i tot el que feia, i bon matí ja estava allí, inclús quan he anat a poblacions de fora, com Alcoi, jo entrava en l'Ajuntament, ja l'alcalde havia parlat en els municipals, entrava a l'Ajuntament a les 7 del matí, quan allí no havia ningú, perquè m'havien donat les claus de l'arxiu. I em passava hores i hores, és a dir, m'alçava, desdionava i seguida, i per la nit igual, per la nit, fins a les 9 o 9 i pico no deixava l'arxiu. I hi ha alguna cosa en això de la investigació que quan buscaves el cas d'Alcoi, que jo creia que els documents de la mà del sufragi estarien allí, perquè el requeriment d'Alcoi depenia, la vila Joiosa i Benidorm depenien d'Alcoi,
que estarien allí, i quan cent i pico, hi ha cent, quatre, cinc, cinc, de volums de la documentació, del requeriment, s'acabaven, entrava una espècie d'ansietat, que a mi se posava dolor així al pit, perquè veia que el document no eixia. I així va ser, que veig tota la primera, veig tot, no, i vaig creure que m'havia enganyat, que no ho havia fet bé, i ho vaig tornar a mirar tot. D'ací del País Valencià, vaig seguir per totes les bandes. I he estat com sempre al sud, he estat a Granada, he estat a Múrcia, he estat a Oriola, he estat a Elx, he estat a la Vila, he estat a Finestrat, Benidorm, Polop, Altea, en Aixàbia vam mirar-lo poc ja, perquè en Aixàbia està molt destruït, és l'arxiu d'ací de València, l'arxiu de la Corona d'Aragó a Barcelona, l'Arxiu Històric Nacional, l'arxiu de Simancas i l'Arxiu Militar de Segòvia. Si no, he demanat, a part, algun document a altres arxius i no he anat jo, com alguna Salamanca o alguna cosa d'això. Els documents donen una idea de com es vivia en aquell temps i de com ha anat formant-se la personalitat nostra. És a dir, que si no es veu directament sobre els papers escrits dels arxius la trajectòria històrica d'un poble, d'una agrupació humana, difícilment entendràs allò que és. Perquè d'ahir que els que no tenen molta idea d'això, i idea directa de les poblacions, quan escriuen sobre aquestes poblacions, normalment diuen coses que no són. És a dir, diuen coses que no són perquè no saben en cada moment allò com era. Agarren notícies, jo l'he llegit, i això demostra què és el que ocorreix quan no es coneix a fons els pobles. En una tesi doctoral, em perdonaran de que no donen nom, perquè la persona està avui molt ben col·locada a la universitat, sobre la Reina Germana, al parlar de Benidorm i d'un atac piràtic en l'any 1527, que de Benidorm van endur 1.000 persones. En Benidorm llavors no havia ni una ànima. Si no es té idea de què és, no és possible fer res seriosament. És a dir, que la història és una cosa més complicada que el que la gent creu. La primera volta que vaig veure Pere Maria Ors i Bosch va ser una conferència que va fer a la taula de Bon Profit i que parlava de la història de Benidorm i també del País Valencià. Això era aproximadament finals de l'any 1975. Va ser Jaume Fuster, el que dirigia la taula del Bon Profit, qui va presentar-nos, a mi i a uns altres jovens, i a partir d'ahir, fins ara, he tingut una relació bé a través de la correspondència, bé a través de parlar amb ell. En aquella època, des de l'any 75 fins aproximadament als anys 80, vaig estar comunicant-me amb ell a través de cartes per a saber coses, sobretot de la toponímia, que en aquell moment m'interessava. I després, quan ja vaig decidir fer la tesi doctoral sobre la toponímia de Benidorm, Pere Maria em va proporcionar molta documentació que després he aprofitat per a poder acabar-la. Un altre dels moments importants que he tingut amb Pere Maria Horts va ser el fet de poder posar el nom de l'institut, que en aquells moments es deia de batxillerat, el seu nom, el de Pere Maria Ors i Bosch. Va ser una proposta del Departament de València a la directiva en aquells moments de l'institut i automàticament es va aprovar i des d'aleshores que es diu Pere Maria Ors i Bosch. De les publicacions de Pere Maria puc dir que també han estat una font documental importantíssima a nivell individual, perquè gràcies a aquestes publicacions es pot saber fefaentment la història de Benidorm que ell publica, tant com la troballa de la Mare de Déu, com la història de la Senyera al País Valencià, com la història també de la vila a través del notari Andreu Major,
És a dir, que Pere Maria ha fet una tasca importantíssima a la investigació històrica de Benidorm, sobretot, també del País Valencià i en definitiva, de la comarca de la Marina Baixa a través de tots els seus estudis i articles publicats en revistes especialitzades. Doncs és important també, i cal constatar-ho, en la celebració que es fa del 275è aniversari de la troballa de la Mare de Déu del Sufragi. Perquè si no hagués ell trobat l'argumentació, no sabríem exactament, primer, si era un fet històric i després quan era. De fet, no se sabia ben bé i gràcies a aquesta documentació es pot celebrar el 275è aniversari de la troballa de la Mare de Déu i, per tant, es pot constatar que és un fet històric. És que jo sentia molt més de Benidorm que de Sueca. Sueca quedava una cosa més de darrere, siga perquè el cognom primer era de Benidorm, siga per la raó que siga. És dir, que jo, ni de Pedreguarda, ni de Benicarló, totes les notes que he trobat de Sueca, de Benicarló, de Pedreguarda, les he preses i he facilitat als cronistes d'allí, però això es queda un poc al marge de meu. Una amistat íntima era de Maximiano Baello, Llorca, que a més eren algo parents per Llorca. Serien cosins quarts o quins, una cosa així. I en Pere Saragossa. I en un xic que va faltar, que és que no recordo ara el cognom, és que el seu oncle eren els de la Casa del Peix. La Casa del Peix estava pujant la costera de... on està la venta de Domingo, allí, quan deixa d'Almafrana cap a Benidorm, passant la casa de Lluís de Carlos, baixa la costera, puja, a l'esquerra hi havia una casa que tenia una veleta que tenia un peix. I li diuen el de la Casa del Peix. I Joan, el de Correus, el que va fundar lo de Lope de Vega. I Carles Llorca, el que va faltar també. Bueno, a tots això han faltat ja tots. Jo recordo a l'àvia de Maximiano vindre a visitar la meva àvia perquè eren cosines segons. L'amistat en Lleintat va ser quan va vindre a Benidorm. Quan va vindre a Benidorm, ens va presentar Pere Saragossa. Jo coneixia la família de la dona, que eren Salveti, perquè el Roca de Togores, que tenia molta amistat en la meva família, Rosario, la dona d'Àlvaro Roca, era Rosario Salveti Sandoval. Com ja tenien amistat, ja sabien qui era cada un. El que no ens feia falta és que ens presentaren. I ens vam presentar. I d'ahir, que jo he raonat moltíssimes vegades en Don Juli. Quan Don Juli es va empenyar en voler canviar el nom de l'advocació de la Mare del Sufragi i posar naufragi i en lloc de sufragi, li vaig dir jo, mire, això ara ja és impossible. Això ja és impossible, a més no ha sigut mai, ha sigut accidentalment això del naufragi. Perquè ja hi ha persones batejades que diuen Maria del Sufragi i hi ha molts anys per mig i un canvi de nom, ara això no és possible. Jo ja tenia idea, tant en llibres com en obres d'art, que és el que s'hi feia falta, que així hi havia unes llacunes d'obres, de llibres i d'obres d'art. I em vaig dedicar a quan teixia alguna cosa que podia cobrir aquestes llacunes, comprar-ho. Vaig comprar manuscrits que esteu a l'Arxiu del Regne. Bueno, un era de la família, un era de la família de la mare, que eren els establiments de Catí del segle XIII-XIV, de finals del darreries del XIII i primers del XIV, que no ens va tocar a nosaltres, es va tocar als meus cosins en la partició i després, quan va morir el meu cosí, Joan Manuel, la viuda m'ha dit que si jo el volia, me'l venia i el vaig comprar. I després a Madrid em van oferir un llibre de Llucena, que havia, de l'establiment de Llucena, aquest és del 14-14, que havia desaparegut en guerra. Quan m'ho van dir en un antiquari de llibres, jo vaig pensar que, perquè sabia que s'havia perdut en guerra, jo vaig pensar que si era convenient avisar la policia o comprar jo el llibre. I ho vaig pensar durant tota la nit i vaig pensar que si avisaven a la policia, el més probable és que ens quedaren sense llibre.
perquè si la replegaven se quedaria en la Biblioteca Nacional o en l'Arxiu Històric Nacional i que així no vendria. I vaig decidir comprar-lo jo i deixar-nos estar de legalitats. I vaig comprar el llibre i vaig regalar-lo a l'Arxiu del Rei. Hola, bon dia. Soc Charo Tamarit, cap de Servei de Patrimoni Bibliogràfic de la Biblioteca Valenciana i tinc molt de gust d'estar ací amb don Pere Maria Ors per a parlar de la seva col·lecció bibliogràfica que per a sort de tots nosaltres la tenim dipositada en la Biblioteca Valenciana. Don Pere Maria Ors va donar-la en 2004 i va fer més donacions a la Generalitat, com ja tots sabem, que ha donat a Sant Pius V i a l'Arxiu del Regne. Els seus llibres han sigut una de les millors donacions que han arribat després de la primera donació de don Nicolau Primitiu, i nosaltres estem molt, molt, molt contents de que ara podem parlar al voltant d'ells. Don Pere Maria, i ell podrà dir-lo millor, com feia la selecció d'obres, per el seu interès en la història, en la legislació, en la literatura, en obres d'art, sinó també pensant quines obres no tenien les biblioteques públiques o les biblioteques privades. I a més a més, també pensant en la qualitat del llibre o de l'objecte que ell comprava. Jo pense que la seva generositat no té límits, perquè el que hem rebut d'ell no té preu. Té molt de preu, és valiosíssim, és molt valuós, però això per a futures generacions serà per sempre tindre joies de llibres, de fons gràfic, arxiu i les obres d'art, per supost. Jo no tinc molt més que dir que m'agrairia molt que ell contara o relatara com seleccionava les obres. Jo sé que cada una d'elles, per a ell, és una obra d'art i en tot l'amor que ha fet aquesta col·lecció ens ha transmet ese mateix amor per els llibres que l'ha portat ací. Don Pere Maria, està d'acord? Està vostè d'acord? Que està content que estiguin ací els llibres? Perquè nosaltres el cuidem molt, Hem fet la selecció, per exemple, d'incunables, perquè té molts incunables, 13 incunables en total, i ja veuran quan té les cobertes de madera, l'original, la enquadernació original. I a mi m'agradaria que ell contara com feia aquesta selecció d'obres. El llibre aquest que tinc davant és un incunable dels sermons de Sant Vicent Ferrer. És el primer incunable que vaig comprar. En casa n'hi havia alguns, però este me'l van oferir i el vaig comprar perquè Sant Vicent Ferrer estigui relacionat amb la ciutat de València i que, a part, segons uns documents antics, la família de la meva àvia, Josepa Salvà i Hort, per els seus entroncaments en famílies de Xàbia, descendixen d'un germà de Sant Vicent Ferrer. Jo vaig aconseguir tindre entre els que tenia i els que vaig comprar jo 13 incunables, que els 13 s'ha donat a la biblioteca. Aquesta edició del Quixot de 1780 d'Ibarra és la millor edició del Quixot que s'ha fet. Per les il·lustracions fetes, el paper és paper, el relligament és d'època, el paper és paper pintat, el relligament és de l'època i els gravats són dels millors gravadors de l'època i dels millors pintors de l'època. Cada un és d'un i els quatre volums, el paper és d'una gran qualitat i els gravats ho són igual. El primer quadre que vaig comprar era un quadre que a mi m'havia encisat des de fa moltíssim temps, que era la catedral de Burgos de Darío de Regoyos, el que diuen Clar de Lluna. És un quadre de l'època de l'impressionisme que es pot donar ací en Espanya. Ací, en la pintura espanyola, sols hi ha impressionistes
que es poden atacar els impressionistes són Darío de Beruete i Regoyos. Beruete jo al final em vaig tindre 8 i de Regoyos també en tenia 8. I el primer que vaig comprar va ser el de la Catedral de Vuit, que el vaig comprar a Pilar Regoyos, filla de Regoyos. Abarca tota l'època, és a dir, abarca des de... Tinc un quadre, una taula de Llorenç Saragossa, que és del segle XIV, i tinc 4 quadres de Sorolla, que és l'últim. Hola, bon dia, benvinguts al Museu de Belles Arts de València. La donació que va fer el seu dia el senyor Pere Maria Ors va ser molt important per al Museu de Belles Arts de València. Ha sigut una de les més importants en la seva trajectòria. Tenim 175 anys d'història en el Museu de Belles Arts i la donació que ha fet Pere Maria Ors en els últims anys ha sigut la més important de totes. No només per la quantitat, que és important, més de 300 peces, que a més n'hi ha artes suntuàries, n'hi ha mobles i n'hi ha pintures molt importants, Pere Maria. N'hi ha obres des del segle XIV i XV fins al segle XIX. Per exemple, estem així darrere, davant d'un quadre molt important de Sorolla que permetís completar tots els fons que el museu té de l'obra de Sorolla. És una obra molt important i molt característica de Joaquín Sorolla. Des que vaig començar a fer una col·lecció de quadres i d'obres d'art, sempre vaig estar pensant en el Museu de València i completar els buits que el museu tenia. I si a mi hi alguna obra, encara que en tinguera, però que tenia qualitat, la comprava igual. L'art no figuratiu per a mi no és art. Perdonen, però jo no... És una cosa que l'art té que ser... Salvar la realitat d'una cosa que per el temps es destruirà. Però fer uns dibuixos de ratlles que no signifiquen res. Ara hi ha un xic jove que li diuen... Secundino Hernández, que té estudi a Berlín i treballa, és d'un poble del costat de Madrid, i que en Arco ho ven tot, i l'última exposició que va fer un senyor de Finlàndia i que va comprar l'exposició completa, jo les coses que he vist pues són coses que jo no compraria. Són una sèrie de ratlles i una sèrie de coses sense relació ninguna en el món real. Mire, una cosa que em sap mal no haver-la comprat, però és perquè no em fiava de l'autenticitat de l'obra, és que Montero tenia un quadre del Greco que era la part alta de l'espoli, amb moltes menys figures, que havia sigut el marquès del Carpio, que havia passat als ducs d'Alba i que al mort de la duquesa Cayetana, la de Goya, l'havien venut. Havia passat a mans d'un militar i després als marquesos de la Sénia en Mallorca i després a una família de Bilbao. I això ho havien venut aquells també ja i l'havien restaurat i ho tenien en Montero, que era un antiquari de pintura, el tenia en venda. Però havia anat allí un senyor de Barcelona que tenia molt bona col·lecció i molt bones possibilitats econòmiques, que era Gòdia, que va ser, a més, el senyor va ser campió de conduir autos, és el que tenia la casa que diuen el Conventet, enfront del monestir de Pedralbes, pujant a la porta amb una canilla enfront, tenia allí la col·lecció. I m'estranyava que un senyor que tenia les possibilitats i que no tenia ningú Greco, no l'haguera comprat. Després un advocat aquell, que és que el nom de l'advocat ja no el recorde, però que va ser el que va intervindre en prou escàndol quan de la independència de Guinea, se l'havia endut a sa casa i l'havia tingut una setmana, i a la setmana l'havia tornat. Clar, havia que gastar-se 60 o 70 milions de pessetes, i gastar-se 60 o 70 milions de pessetes és una obra que dubtes de si és o no és, però després va resultar que va haver una sèrie de tècnics i van dir que sí i ho va comprar una de la Coplovitz per 300 milions de pessetes. En l'any 30 vam començar a preparar les festes per a l'any següent. Jo me'n recordo que llavors
la casa que diuen de Canalejas, que eren unes escoles llavors, estava l'Ajuntament anterior a l'actual, allí preparaven les coses per arreglar els carrers, i així que Vicente Baello, Miguel Ors Bayona, els de l'Hort, Vicent de l'Hort, i fent coses de fusta forrades de teles i les teles pintades per ells. Hi havia una barqueta en uns canonets que la tenien que portar en l'Albereda, i llavors diuen lo de, que no era cert que s'haver aplegat l'avinguda de la Mare de Déu en l'any 30, però que ho feien aproximadament. Jo ja en l'any 31, fetes les festes, vaig començar a pensar, i com és possible que no estiguin segurs? Quan un xiquet pot pensar d'això, i com pot ser que no estigués segur? Jo creia que sí que estaven segurs. I d'ahir vaig anar prenent idea en la qüestió de que una cosa del 18 no podia ser un invent com són la majoria de les coses religioses i treballes d'imatges, que no n'hi ha ni una que sigui veritat. Estan copiades uns dels altres, i això ni Guadalupe ni ninguna Creu de Benidorm era algo que tenia que haver documentació per força. Que no seria, ja això quan jo ja tenia cap a 20 anys, que els miracles d'aixòs de que es cremava i no es va cremar i tot això, que això no seria aixina, però que algo hauria. I fins l'any 40, que vaig començar jo a buscar, fins a l'any 64, van ser molts anys d'anar fent voltes creient que així estarà, i allà estarà, i allà estarà, i vaig trobar que aplegaven unes veles que aplegaven a la mar, que va aplegar un sac de cera, que ho deixaven tot depositat en la casa de la Xanca, que estava per on estava el Vivaíno per allí, estava la casa de la Xanca, estava la casa de Pocho, Pepe Martorell. I... però allò no hi feia. I va vindre l'hora, el 64, en l'estiu, d'anar a Simancas. I primer vaig prendre nota de tot el que duia ja preparat per a prendre nota del castell, de les ampliacions del castell, de l'intent de fer un canal d'aigua i comunicar una platja amb l'altra per a fer-lo inexpugnable, i d'altres coses de referides a Benidorm, els informes de Gonzaga sobre la costa, i vaig estar molts dies allí. I al final, perquè vaig mirar coses de Marina i allí no hi havia. I al final torno a repassar els inventaris i veig una cosa que no havia vist, que es deia navegació de particulars. Que jo no li havia donat importància a navegació de particulars perquè creia que no podia estar allí res d'allò. I vaig dir, pues, pensant en l'any 30, jo dic, pues, dona'm el 28, vaig parlar per el 29, després el 30, després el 31, i no estava. Però sí que havia fets pareguts a lo de Benidorm, embarrancaments, problemes en els ports, és dir, que havia molta cosa d'accidents a la Marina. I dic, així no hi ha més remei que mirar-ho tot. I llavors vaig començar a mirar el primer lligant, que començaven els 700, i va aparèixer en el 40. És el que he dit diverses vegades, no ho havia vist, és el que ningú. La tinta l'havien secat en arena, i l'arena s'havia après el color de la tinta, s'havia fet negra, i pareixien les lletres pareixien que estaven bordades de sabella, del color eixe negre de la sabella. I un problema que es va crear és que per molt de cura que jo duia, caïa arena. Es desprenia arena del paper, sí. I embrutava la taula, i a més havia un senyor italià enfront de mi que li estorbava allò. I vaig dir que demanava un drap per arrenar l'arena cap a un extrem de la taula. I va plegar l'any 40, i en l'any 40 només vaig veure les tapes d'un expedient que deia d'un Londro que llegó a Benidorm, i així té que estar. I evidentment allí estava. Saps que li canvia la cara quan parla d'això? Va ser un moment d'una gran emoció fins que l'italià es va donar compte. Dice, que ha aconseguit un pescador gordo, més gordo de lo que usted se puede imaginar. Sí. És una cosa que no esperava i que m'ha deixat més que sorprès, de que jo no crec que mereixis tanta cosa, ni moltíssim menys l'institut, ni les altres coses que m'ha aconseguit. Jo no esperava això, quan m'ho vam dir em vaig quedar assombrat perquè... No,
No esperava semblant cosa. A més, tampoc som molt, molt partidari de que les coses duguin nom de, de persones. I al veure que anaven a posar el meu nom a un institut, em vaig quedar sobresaltat. Per a la comunitat educativa de l'Institut Pere Maria Horts, que el nostre centre tinga el nom de Pere Maria és un orgull, per diferents raons. En primer lloc, pues, perquè és una persona que ha dedicat part de la seva vida a la investigació i és una cosa que també nosaltres fem així, al centre. També és una persona vinculada al món de la cultura i la cultura pues, també és una de les activitats fonamentals que fem així a l'institut. També és una persona que se li identifica amb la promoció i la defensa de la llengua, la qual cosa pues, també és un element més de sintonia. I en quart lloc també pues, perquè ell és una persona que ens ha fet certes donacions de material bibliogràfic, majoritàriament en valencià, i això serveix perquè els nostres alumnes puguen formar-se en les diferents parcel·les del coneixement i del saber i en la llengua pròpia dels valencians. I a banda d'això, també m'agradaria dir que l'única lamentació és que les obres de l'Institut no estiguen encara acabades, perquè això limita les possibilitats educatives de les instal·lacions d'un institut modern, com el que pretenem que siga el nostre centre. En resum, pues, ja dic, un orgull dur el nom d'esta personalitat tan significativa en la cultura valenciana i simplement pues, desitjar que les possibilitats de les nostres instal·lacions el més pront possible estiguen acabades perquè els alumnes tinguin la millor formació possible en els temps actuals. Per al Benidorm, verdaderament Benidorm, allò va ser aglutinat molt, perquè era un moment molt perillós, perquè estàvem passant a aquest Benidorm tan desenvolupat i que allò reunia a la gent i la feia sentir més de Benidorm. I l'altra cosa que la feia sentir és els enterros. Els enterros de que quan es moria algú de Benidorm la gent s'ajuntava per anar a l'enterro, allí estava Benidorm. És a dir, Benidorm estava a la taula dels profits, estava als enterros i estava a fer de però l'altre s'havia diluït ja molt en la massa de gent que havia vingut. M'he dedicat a tots els noms que semblen arcaïsmes o localismes i a tots els altres noms que conec jo que he contribuït en el que he pogut, Desgraciadament, jo no sé el resultat del diccionari quin serà, perquè clar, l'acadèmia no tot el món pensa igual. I hi ha paraules que la universitat avui no accepta, és a dir, són del valencià, diguem-ne, vulgar. I tinc el temor de que quan el diccionari estigui acabat, pues no sé quina acceptació va poder tindre, per uns i per altres, perquè uns diran la qüestió de que això són catalanismes, i l'altre diran és que això no són castellanismes o són paraules massa vulgars. Això és el temor que jo tinc, però és que clar, la dificultat hi està en voler contentar a tots. Per a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua és un honor, és un luxe tindre entre els seus membres com a acadèmic en Pere Maria Horts. És un luxe perquè és una persona, més que una persona, una personalitat que al llarg de les seues dècades, i ja ne són unes quantes, s'ha dedicat sempre al conreu de la investigació, al conreu de l'estudi de tot allò que forma part de la nostra llengua i de la nostra cultura. Un tresor, en definitiva, que ara està volcant al servici de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Un tresor que està volcant, com he dit, al llarg de tots aquests anys en el Diccionari Normatiu Valencià que acabem d'enllestir, un diccionari en el que ell ha col·laborat aportant més de 1.000 definicions sobre mots, molts d'ells de la Marina, sobre els seus homes, les seues terres, les seues activitats, una sèrie de mots que no se coneixien i que avui dia, gràcies a Pere Maria, tenim. Un conegut com ell, que domina perfectament tot el relatiu a la genealogia, és una de les màximes autoritats, tot aquest coneixement està volcant-lo en la nostra activitat de l'onomàstica,
on d'alguna manera tot el referent a la toponímia i a l'onomàstica del nostre país estem portant-lo cada mes en un poble, en un altre, i la seva col·laboració és fonamental. Una col·laboració, un magisteri en definitiva, que sempre ha sigut en un to paternal, en un to d'home que sap, home que vol transmetre, home que en definitiva està al servici del seu país, al servici de la comunitat dels valencians, com sempre. Això és un luxe que tenim. És un home vital, és un home en una il·lusió de viure, en una il·lusió de treballar. Fa poc recorde que li parlàvem dient-li que el 2012 podíem celebrar l'any de Sant Vicent Ferrer en motiu de la celebració del compromís de CASP. I mos deia, no, esperem-nos al 2020, esperem-nos al 2020 perquè això sí que és un aniversari de Sant Vicent. A la seva edat, la il·lusió de treballar en el 2020, quan li oferíem per al 2012. Per tant, com he dit en un principi, és una sort gaudir d'una personalitat com la d'en Pere Maria. Per als acadèmics, quan diem Pere Maria, és tot. És on ens mirem, és el que busquem i és en moments en què de vegades tenim algun dubte no sols intel·lectual, sinó algun dubte de lo que n'hi ha que fer, sempre recorrem a la persona, al gran Pere Maria. Per a nosaltres, com dia aquell, és un poc la joia de la corona. Doncs mira, no bona. No bona perquè de cada vegada es parla més en castellà. Només faltava que poc, per a poc servia, però per a algo servia el Canal 9, perquè havia hi persones d'estes de prioritantes que no saben el que és la qüestió valenciana de la societat esta que lluís més, que per exemple l'Alqueria Blanca la veien. És a dir, que veien una sèrie de programes de tipus cultural que com a mínim escoltaven parlar en valencià perquè ho entenien. Ara, al llevar això, doncs, aquestes persones nos aplega la qüestió d'això. Després, la cosa que unificava el país, perquè el Canal 9 es veien els morros cristians. A mi no m'agraden els morros cristians, però es veien els morros cristians, es veien les falles, es veien les fogueres, una sèrie de coses que unificava més el país. Ara, al llevar el Canal 9, doncs, tot això ja no es veurà. Estàvem presentant a la foguerera major de les fogueres d'Alacant. I quan van acabar, van cantar l'himne. I com al final acaben dient visca València, dic home, per escoltar els alacantins, dient visca València, pagava la pena tot este lío. No tenen per vindre ninguna de les dos. És lamentable tindre que dir-ho. Les llengües minoritàries desapareixen. La llengua és un, ja que tenen en compte que la llengua és un instrument que l'home té per a comunicar-se entre si, per als negocis i per a les coses. En la península ibèrica es necessita el castellà per força. Si el senyor sabrà basc, sabrà gallec, sabrà valencià o sabrà català, però té que saber el castellà perquè si no, no és possible fer res. I al nivell europeu s'ha convertit en llengua franca l'anglès. L'actuació política valenciana en realitat és la mateixa situació que nacional i podríem dir que internacional. Des de fa ja un temps, les persones que eixen millor preparades de les universitats i de les escoles especials no es dediquen a la política. Aquestes persones es dediquen totes a l'empresa privada perquè dona més diners i estan més tranquils. I està ja una allau prou considerable de persones que no dic que no tinguin vàlua, però que no tenen la vàlua necessària per a dirigir els països. I d'ahir que hi hagi molta mediocritat en la política. I també ha hagut una qüestió de que una sèrie prou extensa de polítics han cregut que la política era un mig de fer-se rics. I d'ahir ha vingut aquest allau de corrupcions i de coses que s'ha estès pràcticament per tot el país, que no hi ha ningú que no el toquen, que no hi hagi alguna cosa lleig a relluir i que desencanta molta la gent. El dia a dia, simple i senzillament, sempre estic mirant alguna cosa de les novetats que hi ha d'art o de coses valencianes. Perquè, a més, en tu hi ha moltes coses per a corregir.
i em dedique, que a mi em distrau molt fer-ho, em dedique a llegir això i corregir-ho i a totes les coses que ara estic molt pendent de que la senyora Carmen Garrido té que publicar un llibre que té que eixir a motiu del centenari de la mort del Greco, sobre el Greco ja d'una manera definitiva, quines obres són i quines obres no són, perquè el senyor tenia taller i moltes obres estan fetes per ell i el taller i altres moltes coses fetes per el taller. I estic, fa dos dies he escrit al Museu del Prado, perquè el Museu del Prado, el Prado ara no vol vendre ninguna cosa, ni a reembolsament, ni a... volen online. Jo, la carta que s'escriu que és impossible de online, perquè ni tinc targeta, ni tinc ninguna cosa de l'assassina, que diguin-me quan val, que faré una transferència al compte corrent que em diguin i vostès m'envien el llibre com vulguin. Vaig anar en taxi i quan jo vaig dir al taxista, el de la Mare de Déu, va dir, és que la part de la Mare de Déu és molt difícil entrar. I diu, però mira, deixem al començament del carrer d'Avellanes, que jo aniré caminant a Vulcanar i vostè pel carrer de Mirans pot eixir. I després vaig anar caminant al carrer de Serrans, i després del carrer de Serrans vaig anar caminant pel carrer de Juristes i carrer de la Corregeria a la plaça de la Reina, i després al carrer de Sant Vicent me vaig agarrar un taxi per tornar així, però això és... La salut meva és la salut dels anys, si vist el dia 5 de juliol 93. 93, ho sabem, sí. Si no és que això és a on dir, si això que m'ha passat a mi abans de Nadal, pleguem a estar Antonio i jo soles, m'haver mort de nit. Perquè jo no volia cridar a metges ni volia cridar a ningú. Demà de matí ja veurem, però va vindre la meva germana, va vindre la meva neboda, va vindre el meu nebot, i ells van dir, què va, van cridar un metge, i el metge va dir, ingressen-lo immediatament, perquè si no demà de matí no plegarem. I em van dur a l'Aquilón i allí immediatament van posar a elevar-me l'atenció i que és el que era perillós. Per tant, si jo m'havia quedat ahir en el llit, l'atenció havia continuat baixant i m'havia quedat dormit i en pau. Esta ciutat mai estarà suficientment agraïda a Pere Maria i a la seva família per tot el que ha fet per Benidorm, a nivell familiar i a nivell personal. A nivell familiar li tenim que veure ahir també la cessió d'aquests terrenys que per fer el cementeri de Sant Jaume, terrenys per construir instituts, un institut del nom de Pere Maria Orts, en agraïment a aquesta cessió de terrenys, i per tant han fet molt sempre per aquesta ciutat. Però a més, Pere Maria li devem algo tan important, algo que és el ser i no ser d'aquesta ciutat, que és tan devota a la Mare de Déu del Sofratge. Pues gràcies a ell, a aquesta trobada de documents en l'arxiu de Simancas, podem conèixer i vam poder tindre la data exacta de l'arribada de la nostra Mare de Déu del Sofratge a Benidorm. I això és un fet que tots els benidormens estarem sempre molt agraït a Pere Maria. Pere Maria és l'historiador més gran que tenim, una de les persones més importants d'esta ciutat, de tot el País Valencià, i per tant, com a alcalde de la ciutat, vull donar una vegada més, ho he fet personalment, però ara a través dels audiovisuals, una vegada més, les gràcies per tot el que ha fet per tots els benidormens. Jo crec que no paga la pena. Estic content en el que ha fet. Ara, si diguen de tornar a viure, diria que no. No? Per què? No sé. La vida té massa coses desagradables, tristes i amargues, i que no s'obliden, i les bones estones que es passen, aixes s'obliden més fàcilment. És massa tragèdia la que es passa amb el vivint. Massa coses desagradables, tristes, la mort del meu germà i la mare, als 11 mesos de mort la mare, mort el meu germà, en 45 anys. Ha trobat a faltar una tindre família? O sigui, no haver tingut fills? No. No. No, d'això m'ha alegrat. D'això s'ha alegrat? Sí. Era el resultat que donen ara els joves, ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou en els que tinc. Ja n'hi ha prou en els que tinc. Ara vola. No, la gent jove d'ara no és com la gent d'antes i no resulta la cosa. Si vens a tindre família, fills i nets, i els robotats que estan i fan el que fan, a mi això no m'apanya, no. El poble de Benidorm exige que continuï sent Benidorm, que vagi molt a temps a no perdre el que són, perquè una cosa és el número d'habitants, les torres més altes d'Europa i tot el que es volia, però que la vera de l'essència és l'essència de les persones.
persones, de la manera de ser, de la manera de pensar i de tindre una personalitat, perquè les cases ara seran més altes, però després en un altre lloc posaran taulell sobre taulell i en faran una altra més alta, mentre que l'altre és fruit de molts anys d'història i de molts anys de generacions que han viscut allí, i això és molt difícil de refer si es perd, que no es refà.